I també canvis importants pel que fa al Nadal de la ciutat de Palma. El més important pot ser sigui que les campanades de cap any no es puguin fer des de l'Ajuntament, com sempre, sinó que s'hauran de traslladar al passeig del Born. I a partir de demà i fins al dia de Reis, més d'una cinquantena d'activitats amenitzaran els carrers de ciutat, com ara l'encesa dels llums de Nadal. El passeig del Born esdevé aquestes festes el gran protagonista i es converteix en l'eix de celebració de les principals fites. Les campanades de cap d'any que enguany abandonen la plaça de Cort en seran l'acte més significatiu. La manca de seguretat en cas d'evacuació i les obres que s'hi estan duent a terme han estat cabdals a l'hora de prendre aquesta decisió. Aquestes activitats nadalenques són molt, molt multitudinàries, d'acord? I aquest any, donada la situació que teníem i intentant aprofitar aquest desavantatge com una finestra d'oportunitat, volem fer un cap d'any diferent, que el farem al passeig del Born. Imatges com aquestes no es tornaran a repetir enguany. En Figuera ens donarà la benvinguda al 2017 de manera virtual, amb una projecció a la façana del Casal Solleric. Serà el passeig del Born on es celebrarà la festa amb concert i DJs inclosos. La salutació dels Reis tampoc no la veurem aquestes festes. El manco no com ho fèiem sempre, i és que el balcó de Cort es canvia per la balconada del Casal Solleric, un espai que, asseguren, dona cabuda més públic. Això també creiem que farà que sigui una cabalgata molt més esponjada i molt més continuista, que no tinguem perons com altres vegades, que sí que mos passa degut al recorregut, i creiem que la salutació en el Born també afavorirà que pugui moltíssima més gent apropar-se després del recorregut per fer la despedida final als Reis Mags. El recorregut de la Colcada serà semblant al de l'any passat. Començarà el Moll Vell amb l'arribada dels Reis. Baixarà pel Born, girarà per la Rambla i tornarà pel Passeig Mallorca, Jaume III i plaça Joan Carles I. Activitats als casals de barri, batlans, fires i teatres són tan sols algunes de les més de 50 activitats programades per aquests dies. L'encesa dels llums donarà de mal sus una vegada més des del passeig del Born. Serà a les 7 del capvespre. Abans, però, des de les 5 i mitja, un cercavila recorrerà els principals carrers de ciutat amb animació i espectacle.